la Carla, bueno, em dic Carla, som dels nens i nenes de tercer de primària de l'escola de la Salle Sant Celoni i us volem presentar un experiment que es diu la Torre de Líquids. En aquest experiment volem veure com es comporten els diferents líquids quan entren en contacte. El primer experiment que hem fet, barregem aigua i oli. L'aigua i l'oli es separen, l'aigua queda sota i l'oli queda dalt. Les conclusions són que l'aigua és més densa que l'oli i en volums iguals el líquid més dens queda a baix, per tant pesa més. Ara anem a complicar-ho més. Posarem més líquids a veure què passa i formarem una torre de líquids. Necessitarem aigua amb colorant, mel, alcohol amb colorant, oli, sabó i un pot transparent. I pot dir, si es repeteix allò, el que hem vist amb l'oli i l'aigua, els líquids s'ordenaran segons la seva densitat. Ara anem a explicar pas a pas el nostre experiment. Primer tirarem l'oli. Segon pas, afegim l'aigua amb colorant. Vigila! És important l'ordre en què tirem els líquids perquè l'alcohol i l'aigua es barregen i l'oli no, i per això ha de quedar enmig. Perquè surti bé l'experiment hem de tirar els líquids a poc i per al costat. No podem moure el pot. Ara toca tirar el sabó. Tirem la mel. Finalment tirem la cola amb colorant. Com suposàvem, els líquids han quedat ordenats segons la seva densitat. A baix de tot ha quedat la mel, després el sabó, l'aigua, l'oli i finalment l'alcohol. Les conclusions que podem treure són, primera, que el líquid més dens es situa a baix i el líquid menys dens a dalt. Tercer, i ara hi ha líquids que es barregen i d'altres que no. Perquè surti bé l'experiment hem de vigilar l'ordre en què tirem els líquids perquè no es dissolguin entre ells. Unes curiositats que vam veure mentre fèiem l'experiment van ser que a mesura que van passant els dies la mel, el sabó i l'aigua es acaben dissolent. I la mel és més viscosa que els altres líquids i per això té les molècules més juntes i trega més a dissoltres. En canvi, l'alcohol i l'aigua es barregen a l'instant. Els líquids amb més densitat tenen les molècules més juntes i amb el mateix volum pesen més que les de densitat més petita.